Han arribat nous animals en aquesta exposició, perquè ja sabeu que durant el dia d'avui els estan rebent en aquesta carpa que han instal·lat a la Fira de Sant Eugeni, i durant aquest cap de setmana els podreu veure a la Fira quan anem de la Viram i les races autòctones de les Illes Balears. Per aquí està, mira, per exemple, Victori, jo no sé, però has vist quins dos animalarros més grossos, més guapos, quina parella, has vist? Bueno, això per una banda, però a mi el que m'ha sorprès són uns conills que són d'Eivissa, que mira, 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 jo no sabia que Eivissa ho veus. Gran conill eivissenc, ho veus tu? Mira tu quin coniarro, jo m'ho fa com a segon doito posar-li la mà, però veuràs, ai, no, no, se'n va, se'n va, no li faran res, no fos cosa, perquè ja veig que Eivissa tenen els conills ben grossos, eh? No hi ha res que dir. Per aquí, per exemple, ja ho veus, mascle i femella, són àneres que poden trobar amb estat salvatge, també la bufera de Mallorca, per exemple, i també, si que vos agrada, per exemple, a tot el món dels coloms, hi ha tota una gran gamma de coloms. Per exemple, aquest d'aquí, mira, colom d'estructura arrissada, ho veus? Tu te podies imaginar que tingués les plomes arrissades? I doncs mireu, per aquí ha anat a fer-se permanent, aquí la peluqueria de Petres, s'ha fet una permanent, mira que guapo que està. Tu, per aquí, aquesta és el mascle, i aquesta és la femella. I per aquí està, mira aquests altres, que no saps si és un pavo real, un andriot, perquè mires tu quina cua que tenen, més grossa i més estufada. I aquest d'aquí, mireu, ara se tapa, però, mireu, si plou, no hi ha que passar pena, perquè ell fa així la cua, fa així la cua, i se tapa i té com un paraigües portàtil. Però el que més m'agrada a mi és aquest altre d'aquí, que en realitat nom Jacobina Amarilla. Ho veus? Mira tu aquí, quin tio més xulo, el Nevis Pirley dels coloms. Mira tu quina monada. Va ell allà amb les plomes per amunt, però llavors també n'hi ha un altre. Aquest, mira, aquest d'aquí mal dit, aquest és com a mut, ho veus? No diu res. Ho veu, que té pop back, no, que no té molta xerrera, m'apareix. Però vaja, això en aquest cas són de cara en els coloms. Però si hi ha animals que a mi, jo sincerament no els havia vist mai, i que no sé de bon són, encara ho veurem, són aquests. Mira, gallina ligera sedosa blanca. Ningú pot dir que no sengui sedosa, però és un coixí d'aquest d'Ikea, bueno, d'Ikea, és igual, d'una tenda d'aquesta sueca, m'enteneu? Per favor, mira això. Hola, no m'ha de mossegar, no m'ha de picar, eh? Bueno, és que per favor, mira quines plomes que té més guapes, i el vera que es pareix pel lloc de ploma. I mira aquesta altra, tu, mira tu, mira. I té el color, a més, que no és vermell, és com, diríem, color virgini. Bueno, ja veus que hi ha tota casta d'animals aquí més estrany, i també, no només hi ha estrany races autòctones de les Illes Balears, sinó que també n'han vingut altres països, com són aquestes gallines que veiem aquí. I després hi ha aquest conill tan monos que no els veu aquí, i fa gana veure-ho, m'entens? Són conills enanos, que estan tan de moda i que s'hi entra a casa seva i tot això. Bueno, idò, si voleu veure tot aquest tipus d'animals, els nostres propis, els gallines, les gallines de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, aquí vos hi esperen, a Sant Eugeni, durant tot el cap de setmana. Que passeu això, un bon cap de setmana, i dilluns tornem a cada dia. Adéu.